És diferent per mi que per vosaltres, no? En tot cas, com anar... Tornar-ho a fer, no? No, vull dir que suposo que les piles es carreguen diferent. Jo haig de fer una substitució, que és molt complicat, sempre, però... Sí, però clar, un cop ja està feta, ja saps quina tecla has de tocar, llavors no serà tan complicat, evidentment, com quan ens hi vam posar. Clar, quan ens hi vam posar era arrencar un transatlàntic important. No? Per què, transatlàntic? Per què? Home, perquè jo recordo la primera lectura que vaig fer, que pensava, no entenc res. No, no, però jo n'acabo de fer un ara i tampoc no entenc res. O sigui, jo ja m'he acostumat a no entendre res amb el Pinter. Clar, és la perquè... millor manera, o sigui, és la sensació de planell de tresor, de que dius, és aquí davant, però no hi veus. És igual, clar. Amb tal de pressentir-lo, anem tirant. Però acabar-ho, o sigui, a mi em costa molt explicar-lo. A hores d'ara, jo em porto 5 de Pinters, comptant Alaska i com a peces. Mm-hmm. Em porto 5. Saps que no et sé explicar què. Tinc la sensació de pressentiment, però explicar-lo pròpiament em costa molt. Em costa molt. I en canvi, no, tinc la sensació d'haver agafat una mica més de gimnàsia de circular-hi per allà. És que jo crec que... Per circular per l'aire. Jo crec que amb el Pinter es fa molt evident, però que segurament és una cosa que passa amb molts altres autors, que és que en realitat el que passa és que llegint sobre el paper les coses no s'entenen. Sí, el teatre no s'entén llegit sobre el paper. No s'entén, però hi ha autors que com a mínim pots ensumar, que et volen dir, que et volen explicar alguna cosa concreta. En Pinter dius, què em vol explicar exactament? No? Ara, sobre què em vol fer reflexionar? Però ara ho entens tot. Bueno, ara una mica el que diu en Carles, puc ensumar-lo una miqueta. No, però vull dir que jo crec que hi ha una cosa que és curiosa, que és que... Quan un autor com Pinter el llegeixes i en la literalitat no hi és tot i no es pot entendre tot. Realment, jo abans de començar a assajar tampoc l'entenia tot. Però jo crec que és perquè fins que no es comença a encarnar, vull dir, fins que no comença a haver-hi a passar les coses que han de passar a part del text, no agafa, no és la dimensió, et falta la dimensió que necessites per entendre el Pinter. Clar, però llavors a l'hora de treballar-lo, com que no deixen de ser éssers humans racionals, sempre vols donar-hi una racionalitat i una explicació a tot allò que estàs fent. I Pinter trobo que és un autor justament que el que et demana o el que et permet és que et tiris molt a la piscina i que a vegades ni et plantegis per què estàs fent allò o per què estàs dient aquella rèplica, simplement perquè en aquell moment amb ell li peta posar aquella rèplica. O sigui, no és molt intel·lectual en aquest aspecte, no? Jo crec que són vicis que tenim d'això del naturalisme i de la cosa racional i de... Per això, sí, per sí, això et dic que ell et planteja un joc, llavors juga i tira't a la piscina.